Hola, si tens un nus al pit, si tens el cor encongit, o has de tindre algunes converses on parlar amb el cor a la mà, crec que aquest vídeo et pot ser interessant. Aquests dies veiem com les dites populars, la saviesa i el llenguatge popular i el ioga estan íntimament lligats i relacionats. I avui parlarem de lo que és l'element aire. L'element aire està relacionat amb aquest espai, evidentment, i aquest espai no només hi ha als pulmons, també hi ha al cor. Llavors, moltes de les dites populars que estan relacionades amb aquest espai surt al cor, no? Llavors, veiem i desenvolupem quines qualitats i com ens pot ajudar el ioga a deixar d'estar amb el cor encongit i estar amb el cor expansiu o poder parlar amb el cor a la mà. Així que si creus que tot el que et puc compartir et pot ser interessant, segueixes veient el vídeo. Aquesta seguretat, les coses que tenen forma, aquestes estructures, l'element aigua, vam veure que era aquesta capacitat d'adaptar-nos, aquesta flexibilitat, aquesta també posar límits, perquè l'aigua necessita els límits, aquestes pors inconscients. També vam veure aquest foc, aquest impuls, aquesta direcció, aquest focus, no? I avui parlem de l'element aire. Tots aquests que hem parlat, si t'hi fixes, la terra és tangible, és palpable, té estructura, l'element aigua també el pots agafar, l'element foc ja el pots veure, però no el pots palpar. L'element aigua és el que mou les formes, sí? És allò que és molt més subtil, però fa que les coses es moguin. De fet, jo ara aquí mateix, davant meu, veig que hi ha aire, el puc percebre a través del tacte i el contacte, però no es veu visual, ni visual es veu. O sigui, ho veus perquè mou les fulles dels arbres i perceps que hi ha aquesta brisa, no? I aquest aire es pot expressar doncs, amb diferents qualitats, evidentment com els altres elements. Es pot expressar de forma constructiva, creativa, o es pot expressar que et deixa el cor encongit o et deixa el cor trencat, no? O pots parlar amb el cor a la mà. Llavors, són qualitats que estan relacionades l'element aire, evidentment, amb la zona dels pulmons. I si t'hi fixes, per què parlem molt el llenguatge del cor? Perquè el que tu respires se'n va als alvèols, dels alvèols a la sang, al cor. Aquest espai parla de coratge, no? Aquest espai parla de tot allò que sorgeix des del cor, que necessita dels altres elements per materialitzar-se, si t'hi fixes. Tot el que sorgeix des del cor necessita d'una acció, de vegades, no? Necessita d'aquesta acció, d'aquest foc, i aquest foc per què el necessites? Perquè hi ha moltes pors inconscients, perquè has d'aprendre a adaptar-te també, no? I perquè les coses agafin forma. Si veus, el recorregut és... Hi ha alguna que sorgeix del cor, quan connectes amb aquest espai, tots hi hem connectat, no? Llavors, necessites d'accions, necessites de superar aquestes pors per entrar en coratge. I quan entres en coratge, aquest espai s'expandeix. Si no ens anem tancant, ens anem encongint, no? Quan s'encongeix el cor, és com si la vida no deixem que bategui, que pulsi. Si t'hi fixes, aquests dos espais bateguen, pulsen, no? Estan permanentment actius, permanentment en moviment, no? I l'aire va d'això també, és de moviment. L'aire també és del moviment mental. Hi ha qui està tocat per la tramuntana, no? O l'aire és aquesta part de que el món de les idees, no? Llavors, com ens pot ajudar el ioga a vincular-nos i a relacionar-nos amb l'element aire? Una de les coses és a través de les postures. Hi ha moltes postures que el que ens conviden és obrir aquest espai, no? Sentim que quan no entrem en coherència, entrem en contracció. Si t'hi fixes, hi ha aquests dos moviments, no? L'expansiu, el sí a la vida, és aquest gran sí, o el no, no? I quan entrem amb el no és un recolliment, més que recolliment, és una contracció, no? I la pràctica del ioga ens ajuda precisament, a través de les postures, a veure aquest moviment de recolliment i aquest moviment expansiu. I quan tu fas el moviment expansiu te'n dones compte o fas conscients moltes estructures que estan aquí arrelades que t'impedeixen obrir-te, no? Llavors, des de les pràctiques físiques que et permeten obrir aquest espai, alliberar-te d'aquests bloquejos i començar-te a obrir a un sí a la vida, des de la respiració, aquest cap de setmana va fer un taller de respiració i
I una de les coses que veiem és que hi ha molta gent que li és fàcil respirar abdominalment, però toràcicament hi ha una cuirassa tan gran que li impedeix que aquest espai penetri, no? Que la vida penetri i ens penetri, sigui penetrada i experimentada i viscuda. No? Jo el primer. I llavors, a través de la respiració, és aquesta possibilitat que tu tens d'anar ampliant, d'alliberar-te d'aquests bloquejos, aquestes tensions, perquè realment la vida pugui penetrar. I si ho observes, a través de la respiració, hi ha una penetració, la vida entra, no? I a través de l'exhalació deixes anar i alliberes. I una mica va d'això. Vale? També hi ha el que és la pràctica de meditació, la pràctica de relaxació, que et permet veure tots aquests patrons de pors, conscients i inconscients, que t'has d'alliberar perquè sigui un gran sí a la vida i puguis entrar amb coratge, puguis entrar amb coherència. Si t'hi fixes, la paraula coratge, coherència, està molt relacionat i vinculat amb aquest espai. I la pràctica del ioga, per mi, és imprescindible. És una de les moltes eines que hi ha i la veritat és que, si et ressona, obre't a l'experiència de practicar el ioga des d'aquesta mirada, no tant de fer-ho bé, sinó d'indagar a través del cos, a través del que penses, de les creences, i alliberar-nos d'aquests patrons. O sigui que espero que aquest vídeo t'hagi sigut útil. La veritat és que a mi m'ajuda molt anar veient com moltes vegades em costa entrar en coherència, com que el que predomina en mi són moltes pors inconscients, són moltes pors, algunes d'elles conscients, i aquestes limitacions m'impedeixen de vegades a dir un sí a la vida, m'impedeixen a obrir-me des del cor, no? Aquest s'obre des del cor, aquest obrir-me, experimentar-la i viure-la plenament. Llavors, tot el que comparteixo no és perquè jo estigui amb coratge completament, sinó perquè puc veure totes aquestes meves incoherències, però mica en mica també m'ha permès la pràctica, i us soc molt sincer, de moltes d'aquestes pors, veure-les i deixar-les enrere. Moltes de les pràctiques, molta part de la indagació, molta del que estic fent em serveix per veure, per fer conscient tot això que em limita i tindre el coratge per realment prendre les accions per poder superar aquestes pors i que les coses que es materialitzin estiguin més en coherència amb la meva naturalesa. Llavors, res, seguim. Al link de la bio et deixo els enllaços dels cursos, de la web, per si et pot interessar vindre a practicar. I res, seguim amb els vídeos. Salut!